Suposo que la majoria sou voluntaris, no? Sou voluntaris de plataforma, socis o societat eivissenca en general. En tot cas, sigui com sigui, vosaltres sou allò que deia el poema aquell del Niemöller, els imprescindibles sou la gent que hi ha aquí, la gent imprescindible d'Eivissa sou vosaltres, i jo sempre dic que la gent activista, el que no hem de fer és preocupar-nos globalment, és a dir, hem de pensar globalment, hem de tenir una visió holística de la llengua, però sempre hem d'actuar localment. Us sona aquella dita, pensa global, molt bé, fantàstic, però actua local. I jo és el que intento fer als espais on jo treballo. Quins espais treballo? Jo, per exemple, visc a Castellbisbal. La piscina, l'illa esportiva de Castellbisbal, que té un reglament d'usos lingüístics, que diu que tot el que es fa a la piscina s'ha de fer en català, al meu fill li feien les sessions en castellà. Jo no em preocupo de Martorell. De Martorell se n'han de preocupar els martorellencs. Jo vaig anar allà, vaig anar a parlar amb la regidora d'esports, li vaig fotre un rotllo d'una hora i a dia d'avui les classes, el meu fill, els monitors, l'empresa externalitzada, ho fan en català. Després us explicaré una altra anècdota, perquè jo no puc solucionar el món, hem de ser conscients de les nostres limitacions, però hem de ser conscients també que podem fer moltíssimes coses al llarg del nostre dia per la llengua. Per exemple, quan jo vaig entrar a la Intersindical d'Educació, jo soc d'un sindicat d'esquerres independentista de Catalunya, ens vam adonar que el senyor Cambrai, us sona aquest senyor Cambrai, que venia a dir sempre entre línies que els profes eren uns ganduls, un cap de personal que diu que el seu personal són uns ganduls, fantàstic. Doncs el mateix senyor Cambrai ens va dir unes dades que era que un 40% de les classes de Catalunya, el mirall, la terra promesa per la resta dels països catalans, un 40% de les classes es feien en castellà. Què vam dir des de la Intersindical? Havent-nos reunit amb la Conselleria d'Educació, vam dir, ells no ho faran? Com que ells no ho faran, ho farem nosaltres. I vam obrir una cosa distòpica, vam obrir una bústia de queixes lingüístiques per atendre famílies, alumnes i professors allà on no es complís la vehicularitat del català. A tocar de Castellbisbal, jo he estat a instituts de Terrassa, atenció, sona distòpic, de 10 classes, 8 en castellà. I la família em va dir, mira, hi ha 2 classes en català, una, la profe de llengua catalana, i 2, la tutoria que fa la profe de llengua catalana. Per tant, 2 classes, però una persona. Això està passant a Catalunya, Després parlem d'altres coses, jo us parlo sobretot de Catalunya perquè no... I les Balears jo no sóc qui, el Bernat ja fa molts anys i ell en sap moltíssim més, doncs això és el que tenim, aquesta distopia, és a dir, hem arribat al punt de la distopia de profes que van a fotre bronca, entre cometes, a altres profes mentre l'administració és a la platja de Waikiki fotent-se un daiquiri i mirant-s'ho. Això és el que ens estem trobant allà. També us volia explicar una miqueta el perquè del títol, no? El títol era, a veure si me'n recordo, la lluita contra els embornals de la claveguera de la història, una tasca titànica i necessària, o alguna cosa així. El que volia expressar jo amb aquest títol és que la llengua catalana, com deia una miqueta el Pau Vidal, en un article a VilaWeb, un dia va dir el Pau Vidal una frase que a mi em va agradar molt. Va dir, Netflix és més perillós que el franquisme. Sí, el franquisme, et podien fotre una bufa, el que tu vulguis, però és que Netflix com a concepte, això jo sempre dic, això és l'eina del dimoni. Tolstoi deia, la música és la cornamusa del diable, perquè la música excita els sentits, no? Per això en algunes religions està prohibida, i això és l'eina del dimoni. Quan et diuen, és que el meu fill em respon en castellà, en un lloc majoritàriament catalanoparlant, això està passant, llocs majoritàriament catalanoparlants, doncs mira, aquí ho tens, l'eina del dimoni. Doncs això, vivim en una situació en què o prenem molta consciència o ens activem o no hi ha res a fer. Per tant, es pot fer, però la situació és la més complicada de la història. Jo quan sento que diuen, no, és que el català havia passat per situacions pitjors, penso, no estem fent una bona anàlisi. A Eivissa, si no m'equivoco, hi havia enquestes, ara des del 2014, no teniu enquesta d'usos lingüístics, que jo recordi, el 2014 deia aproximadament que hi havia en global,
un 23% de catalanoparlants habituals, el 2014, però jo recordo quan jo estudiava a la Universitat Autònoma de Barcelona, si m'equivoco, Bernat, m'ho dius, que era aproximadament un 40%. A l'any 2000, 1999, 40 aproximadament. No érem tan lluny de la majoria, per dir-ho així. 23% el 2014, actualment no ho sé, ja veurem si el PP té interès a fer una enquesta, però clar, a mi que em diguin si hi ha hagut èpoques més complicades pel català a Eivissa que ara. Jo crec que no. I a Catalunya, ni de broma. Val? Per què? Perquè què està passant a Catalunya? I això us ho dic així, que hi ha desenes de milers, ho dic suau, de nens catalanoparlants que es parlen castellà entre ells. I jo això ho he vist en directe, us ho juro i us ho prometo. Per això vaig escriure el llibre aquest. Perquè vaig començar a pensar, hòstia, però què ens ha passat? No érem nosaltres els que miràvem amb paternalisme, això ha passat molt a Catalunya, als valencians? Jo he sentit 1000 vegades, ho diré clarament, actituds supremacistes a Catalunya envers els valencians. Ai, aquests valencianets que es fotin, que voten al PP, no, fins i tot ara per l'edat, no haguessin votat al PP. Bueno, escolta'm, quin sentiment de genor és aquest, no? Doncs allò que dèiem nosaltres dels valencians, ells ja ens ho deien, Ei, que nosaltres venim del futur, i nosaltres fèiem cas omís. Doncs mira, el futur ja el tenim ara a Catalunya. De fet, d'aquí 2 mesos, l'estan retardant, 3 mesos, sortirà una enquesta d'usos lingüístics a Catalunya. Ja us ho dic, us aproximo les dades, La del 2018 deia que érem un 36% de catalanoparlants habituals, globals, i un 7% català i castellà, 7%, i la que sortirà al febrer, l'IDESCAT diu que sortirà al febrer, dirà aproximadament, m'ho invento, que som un 29 o 30% de catalanoparlants habituals i un 6 o un 7% bilingües. Per tant, 30%. Haurem baixat més d'un punt anual. Bueno, doncs això, el que us volia dir, a la zona valencianoparlant també l'ús del valencià és aproximadament punt amunt, punt avall, un 30%, Sí, hi ha menys retolació en català, els polítics van més a la contra, però no estem gaire millor, a Catalunya. Ara, jo detecto, quan us dic això, no estic cridant a la depressió, perquè la comunitat catalanoparlant és una comunitat que té molts trets identitaris, entre els quals el victimisme, ja ho sabeu, El tret identitari de la comunitat catalanoparlant, més que el català, molt més, és el victimisme, ja ho sabeu, tot ens ho fa Madrid, tot ens ho fa el món, ai, que tothom està en contra nostra, som com els jueus, que perseguits, sí? Però no sempre nosaltres fem la feina, no sempre la fem. Deixeu que us posi un exemple de com no sempre fem la feina. A mi de vegades em diuen, jo què puc fer pel país? Què puc fer pel país? I jo dic, molt senzill. En comptes de posar-te aquí davant de la plaça, amb una estelada de 8 hores, sota un sol de justícia, la qual cosa no serveix per res, no cal ser gaire llest per adonar-se que això no serveix per res, avui, aquesta nit, quan arribis a casa teva, t'escarxofes al sofà amb la teva parella, poses Prime Video Netflix, mires una pel·lícula en català, això ho pots buscar, hi ha aplicacions per buscar pel·lícules en català, i mires la pel·lícula en català. Això és un acte patriòtic de primera magnitud perquè una llengua no només és el sentiment verdegarià de dolça Catalunya, pàtria del meu cor, sinó que una llengua és un mercat al segle XXI. I de manera no transmediterrània, sinó transoceànica, a Nova York hi ha un senyor amb un gatet, com el de l'inspector Gadget, amb un gatet que està mirant els algoritmes i que està dient nosaltres, ara ho estan fent, estem doblant sèries, el Senyor dels Anells i tal, en català amb la nostra pasta. No la de política lingüística, amb la nostra. Si ells veuen que aquesta sèrie, que han doblat ells amb els seus calés, se la miren 2.000 persones, diran, no ho fem més. Quina serà la reacció de l'homo catalanicus, dona catalànica, homo eivissencus, dona eivissenca? Oh, el món està en contra nostra. No, som nosaltres que anem a fer la feina. Si hi ha 30.000 persones que han mirat la sèrie aquesta, el senyor Malguetet què dirà? Ei, està molt bé, aquí hi ha un mercat, continuem doblant. Per tant, jo el que us dic és, hem de ser molt pràctics. Hi ha moltes coses que les podem fer i no les fem. Moltes, increïbles les coses que podríem fer, quotidianes, senzilles i de plaer, d'oci.
Jo vaig dient el que em ve al cap, Fa un mes vaig fer una xerrada al Papiol. No sé si sabeu on és el Papiol. És un poblet del Baix Llobregat de 4.000 habitants. I vaig fer una xerrada per l'ANC. I em va venir un dels organitzadors i em va dir: és que jo tinc un fill de 8 anys. Diu, i jo sempre li dic al meu fill: tu t'has fet de la colla dels renegats. Jo em vaig quedar una mica així dient: hòstia, tu li has de dir això al teu fill, no? I li vaig dir: molt bé. Dic, però tu... Diu, clar, és que l'escola no funciona. I li vaig dir: però tu a casa fas immersió? Perquè clar, tu no externalitzes, com diu el Pau Vidal, la defensa d'allò que t'estimes. Allò que t'estimes ho defenses tu, no demanes que t'ho defensin els altres. Dic, però tu només mires pel·lícules en català a casa? No. En tenim milers, De Hollywood, De Hollywood. No. Casualment, com fem la meva dona, que és allà, i jo, al cotxe només hi sona música en català? Per casualitat, En comptes de fotre rotllos de amb el franquisme ho van passar molt malament, tu fas només música en català de casualitat? No. Bueno, potser això també explica per què el teu fill no ha interioritzat el català com tocava. Potser. Val? Per tant, mirem les coses quotidianes que podem fer. Jo acostumo a parlar molt de política, A mi m'ho diuen: parles molt de política? Sí, clar, què voleu que parli? De jocs florals? Si en aquests països, no en aquest país, en aquests països el que ha faltat els últims 20 anys, bueno, en alguns llocs els últims 40 anys, com el País Valencià, els últims 40, el que ha faltat és política lingüística. De què hem de parlar, si no de política? A qui hem de pressionar, si no els polítics, entre d'altres, no? Doncs això, estem en unes tendències molt fortes i identifico 3 grans enemics de la llengua catalana, 3 grans enemics. Alguns els podem controlar i altres no. El primer, la globalització. Nosaltres no som el poble escollit per ser putejat. Ens pensem que som el poble jueu, però el que ens passa a nosaltres no ens passa només a nosaltres. Els hi passen a altres cultures, també, No només a nosaltres. Per tant, traiem-nos una mica el fel, no som els únics, ni som sols al món. La globalització. 2, Espanya. Espanya no ha deixat i no deixarà de ser un estat lingüicida. Perquè ho porten a la sang, És una cosa genètica. Ahir vaig llegir que deien que no sé què, que els tribunals que intentaran reconèixer una mica el català, que el Congrés dels Diputats... Bueno, maquillatge, interessant, maquillatge, val? Margaret Astor, quan vinguin els següents ho trauran. Per tant, Espanya no deixa de ser un estat lingüicida. Jo quan sento la gent dient: ai, que dolents que són, que no sé... Si fa 300 anys que ho sabem, que ens volen liquidar, hem de continuar repetint després de 300 anys que ens volen liquidar? Jo ja ho he assumit, no passa res, ens volen liquidar, fantàstic, la qüestió és, què farem nosaltres? Val? I la tercera, el tercer gran enemic, el més important, els propis catalanoparlants. Sí, esclar, els propis catalanoparlants. És que el Keanu Reeves tenia una frase, el Keanu Reeves, no sé si ho sabeu, és mestís, ell té arrels índies també, i té una frase que deia: al segle XXI ja no cal liquidar físicament les persones, n'hi ha prou en baixar-los prou l'autoestima perquè ells vulguin desaparèixer de gust i de bon grat, perquè la seva càrrega cultural és una nosa i per tant per millorar se l'han de treure al damunt. Això és el que va passar al seu moment al País Valencià. Els informants els deien: che, i tu per què no has parlat valencià al seu fill? Che, perquè a mi em pegaven, jo no volia que al meu fill li pegaren. No, doncs fora el valencià i ja està. Però és que fa 800 anys que es parla, a mi què m'expliques? Jo no vull saber, ja l'ensenyaran a l'escola. Externalitzar la defensa d'allò que ens haurien d'estimar, Ja ho farà a l'escola, jo per què he de parlar català a casa? Val? Per tant, els propis catalanoparlants som part dels nostres enemics. De fet, diria que som el principal enemic nostre. Els últims 4 anys d'haver fet 300 o 400 xerrades, no us podeu imaginar la quantitat de vegades que la gent del públic em deien però la gent està molt frustrada a Catalunya, Hi ha molta frustració, però moltíssima. Val? No sé si des d'Eivissa ho copseu, però n'hi ha molta. I ve la gent del polític i diuen: clar, és que els polítics són uns traïdors, es van escapar al maleter del cotxe i se'n van anar cap al centre d'Europa, ens van abandonar. Jo m'ho escoltava, Jo m'ho he escoltat moltes vegades, això, I llavors, quan s'acabava l'acte, els mateixos organitzadors de l'acte em convidaven a fer un biquini com a concepte, i una cerveseta. I quan els mateixos que deien que els polítics eren uns traïdors, quan anàvem al bar del davant i es trobaven algú amb una pigmentació cutània conflictiva,
no blanca, heteronormativa, unilateralment, perquè això sí que és unilateralitat, què feien? Parlant en castellà. I jo, evidentment, no deia res, no? Intentava no d'allò, però quan me'n tornava en cotxe, els 200 quilòmetres de tornada des d'Amposta, pensava, clar, és que amb aquest material humà, amb la qualitat d'aquest material humà, no ens en podem sortir. Hem de canviar el material humà. L'hem de canviar, no? Doncs això. Per això, a mi quan em diuen amb l'Enric Gomà, som amics, ens coneixem i tal, però tenim unes piloteres a Twitter espectaculars, no? Perquè ell és la d'elit bastant bueno, mirem-ho optimisme, no? Clar, els occitans estan al 2%, doncs, home, nosaltres estem al 30%, no? Estem millor, sí, ja, però és que jo no vull estar al 30%, és que jo vull estar al 70% o al 80%. Ei, el 100 ja ho sé que en un món multilingüe costarà, no? Societats multilingües, però, bueno, jo vull estar al 70 o 80, jo no vull estar al 30%. Ni em vull emmirallar amb els occitans, jo em vull emmirallar amb els letons, no? Per dir alguna cosa. Doncs jo sempre dic, la clivella important no és optimisme o pessimisme. La comunitat catalanoparlant és emocionalment ciclotímica. Fixeu-vos, avui he vist 2 nens marroquins que jugaven en català. Això us ha passat, punyeteros, no em dieu que no. El català està salvat, ja està, meravellós, estem integrant la nova immigració. Ai, és que el meu nebodet parla castellà amb un altre nen catalanoparlant. Ja està, estem acabats. El que el franquisme no va poder, ja està, estem acabats. Un dia estem d'un estat d'ànim, el dia següent d'un altre. La meva pregunta és, si jo sóc un immigrant ucraïnès i veig aquesta penya atorrada aquí i una penya normal aquí i el meu país està en guerra i jo ja tinc prou problemes, ei, a quina comunitat us d'allò? Jo em poso a la seva pell amb empatia i diré, tu, jo me'n vaig amb els normals, prou problemes tinc a trobar feina, prou problemes tinc a la meva família que l'estan matant a Ucraïna, i aquí aquests, que a mi em parlen en castellà, que em diuen que tota la culpa és de Madrid, i que a més són com el Gollum, no? Un dia una cosa, l'altre dia l'altra, fora. Val? Per tant, ni optimisme ni pessimisme, proactivitat. Jo ja ho dic a les xerrades, d'aquí 2 mesos, 30% de catalanoparlants a Catalunya. No passa res, jo ja ho tinc assumit, jo no estaré depre, ja ho sé que sortirà això. La qüestió és, què farem el dia següent? Perquè hi ha comunitats que han revertit. Ja sé que les comunitats lingüístiques són molt diferents, i no són comparables, tot el que vulgueu, ja ho sé. Ai, és que aquells tenen el concert econòmic, ai, és que aquells només han rebut la meitat d'immigració que nosaltres. D'excuses, totes les que vulgueu i més podem trobar. Però hi ha comunitats que estaven al caire de l'extinció amb un 15% de parlants habituals i un 10% entre els joves, 9%, i ara tenen un 25% de parlants habituals i un 33% alternant amb el castellà entre els joves. 33%, Hem passat amb els joves del 10% al 33%, euskera i castellà, al País Basc. Ells sí que, mica en mica, era la llengua dels seus avis, han rebut menys, tot el que vulgueu, però los vascos hacen cosas, los catalanes pocas. No? Sí, els catalans fan coses, per exemple, l'11 de setembre fan unes... que jo hi vaig, també, sí, però no n'hi ha prou, fan macrotrobades precioses per dir-se, som vius i som molt bonics, hem sortit a la foto, mira les portades del diari, molt bé, però el dia següent no ha passat res, no ha canviat estructuralment res. Els catalanes hacen coses, sí, però deixem que us expliqui una cosa que hicieron los vascos, que entre altres coses explica també perquè estan millorant, Sabeu que Navarra és un país preciós, Bueno, un país, Euskal Herria és un país preciós, per mi el nord de Navarra és el més maco d'Euskal Herria. Doncs a Navarra estan zonificats lingüísticament. Hi ha una zona bascòfona. Zona bascòfona no vol dir que quan va haver-hi l'oficialitat es parlés euskera, Vol dir que feia menys de 100 anys que s'havia perdut l'euskera. O 60, per exemple, Alsasu, us sona, no?, pel fet d'Alsasu, allà el 1960 ja va desaparèixer l'euskera, però és zona bascòfona, perquè no fa 1000 anys que va desaparèixer l'euskera, en fa 60, no? I ara estan intentant, ara hi ha un 7% de parlants habituals d'euskera a Alsasu, 7%. Hi ha anat gent de les aldees i tal, i gent que ha recuperat, 7%, no està malament, Zona bascòfona, zona mixta, per tant, mig oficial d'euskera, però no del tot, i zona no bascòfona, que és la ribera del sud de Navarra, no? Doncs, fins fa 7 anys, si tu volies que el teu fill a la zona no bascòfona estudiés euskera a la zona no bascòfona, no podies, el sistema públic, no podies, no podies. I jo penso, si allà haguéssim transportat els catalans, saps què hauríem fet els catalans? Queixar-se molt fort durant 40 anys.
queixar-se molt fort. No, que dolents, els polítics són uns traïdors, no sé què. Ja està. Val? I aquells d'allà, en un poble que es diu Tudela fa aproximadament, mai ha estat, el Baix, si ho busqueu, mai ha estat majoritari a Tudela, però es parlava fa 1000 anys. Hi havia un seguit de pares que volien que els seus fills estudiessin en euskera. I van dir, l'administració no m'ho fa, què farem? Ens ho fem nosaltres. Van fer el Nafarroainès, evidentment la gent d'Euskadi els va ajudar, no? Si jo us dic aquí, ei, hem d'ajudar la gent d'Oriola, molta gent em dirà, Oriola, on és això? I l'altra cosa és, què hem d'anar a fer a Oriola? Ja estem prou malament aquí. Doncs bueno, van ajudar gent de tot Euskadi. Actualment hi ha una Icastola a Tudela. Hi ha una Icastola? No els hi fan? Ens la fem. Tudela, ho podeu buscar, resultats electorals, 5% de vot a Berzale. 5%. Per tant, vol dir que l'Hospitalet de Llobregat és la meca de l'independentisme comparat amb Tudela. Condicions molt adverses, però adversissímes. Es van fer la seva Icastola. Nafarroainès, finançant... Com es financen les coses? Com es finança la reconstrucció de la dana al País Valencià. Fem un concert, la gent es fot frankfurts, paga una entrada i es fot una cervesa, en comptes de fer-se al bar d'aquest espanyolista, ens la fem nosaltres i amb això financem no sé què. Doncs ells amb això van finançar una escola que funciona en euskera. Ja està. Aquest marc mental, aquest marc espiritual també explica la remuntada als bascos. I vosaltres em dieu, sí, i el concert econòmic, tot el que vulgueu, però això també. Hacer coses. I us explicaré un exemple, perquè també hi ha algun brot verd a Catalunya, per allà perdut, a les muntanyes. Abans d'ahir vaig xerrar a Trem. A Trem ara han obert l'Ateneu del Pallars, el Pallars Jussà. A la Rambla, al carrer més cèntric de tots, un tio que és pagès, no és un Einstein, tampoc, però és un gran patriota, va dir, escolta'm, comprarem aquest edifici, que era un teatre al seu moment i tal, i farem aquí un Ateneu del Pallars, segur pel català, que vinguin els joves, que fem xerrades amb el pringat aquest de Castellbisbal, amb altres i tal. El van comprar per 140, ell m'ho va explicar, mentre sopàvem, 144.000 euros. Evidentment no tenien calés. Van emetre 300 participacions de 500 euros retornant a impost zero. El tio va buscar la manera. Diu, a mi em deien, això és impossible. I ell els hi responia, més difícil és la independència que fer això. I ara tenen l'Ateneu del Pallars, han de remodelar, han demanat una subvenció per remodelar la teulada, no sé què, no sé quantos, espectacular. D'aquí poc obriran el bar, perquè hi vagin els joves el divendres i dissabte a socialitzar en català. Espai segur. No es podia fer 150.000 euros, això ho ha capitanitzat sobretot un tio, una colla, però sobretot un, que se li va posar entre cella i cella. I se'n sortiran, no en tingueu cap dubte. I amb el bar finançaran això, i mouran l'esport, ja està. És que en aquell bar no m'atenen en català. Munta't el teu bar, munta't el teu Ateneu, munta't el teu casal, te'l muntes tu, ja està. Aquesta és la mentalitat correcta, per mi, Llavors, què hem de fer? Doncs, mira, primer de tot, estaria molt bé si tinguéssim uns governants, perquè l'autogovern no ens l'hem cregut, ni a les Illes no se l'han cregut, però si a mi m'ha explicat la Maria Antònia Font, de l'Estell, que ella va assistir a una reunió on el president de la patronal concertada se'n venia de no complir el decret de mínims, que diu que mínim d'un 50% de matèries s'han de vehicular en català, i ella deia, nosaltres ens ho saltem, i no sé si ho va dir, no sé si era davant del Xisco Antic o l'Armengol, no sé qui, i no va passar res, home, i ell ho va dir allà directe. A Catalunya, un profe de la concertada, això sí que ho sé, no sé quan costa aquí, a l'administració li costa 50.000 euros, entre sou i seguretat social. Un! A Sant Cugat hi ha escoles concertades que ho fan gairebé tot en castellà, ho sona, no? El Villaró, Pureza de Maria, totes aquestes històries, amb 80 profes, 50.000 euros cada un, que ho fan gairebé tot en castellà. També n'hi ha de públiques, Però jo per què he de pagar 4 milions d'euros a escoles concertades que ho fan tot en castellà i que són un viver de Vox i el PP? Per què ho hem de fer? Per què l'administració no fa res? Pregunto, Perquè diem que volem fer no sé què i no sabem fer ni això, no? Per tant, el govern s'hauria d'activar. Plataforma per la Llengua, que és l'entitat organitzadora d'aquest acte, va destapar, com us ho diria?
A Catalunya també hi ha hagut molta corrupció. Els partits catalanistes, sap greu dir-ho, hi ha hagut molta corrupció. Quan va sortir el cas del 3%, això que queda entre nosaltres, el meu pare treballava a l'Alt Empordà en unes finques, i hi havia un alcalde del poble al costat quan van construir un polígon, ell treballava a les finques, quan va sortir el 3% va dir, pobre 3%. Diu, l'alcalde d'aquell municipi ens demanava un 15% de comissió. Per d'allò. Us ho juro, El meu pare va dir, d'un partit nacionalista, cometes. Val? Doncs, Plataforma va destapar una nova modalitat de corrupció que té a veure amb la llengua. Això parlo de fa mig any, que és la corrupció acreditativa del C2 de català. Ho vau veure? És a dir, partits votats per gent catalanista, per dir-ho en sentit ampli, per no dir independentistes directament, a la Conselleria de Sanitat acreditaven el C2 de català a gent que no tenia ni papa de català, atenció, literalment, per fer una redaccioneta de P5 de 200 paraules, no presencialment, a casa. Tu feies això i et donaven el C2 de català. El C2 o el C1? No recordo si era el C2 o el C1, no me'n recordo. Potser era el C1, era el C1, val, d'acord, el C1. I t'estabilitzaven la plaça per fer una redacció de 200 paraules amb un sol i un núvol allà. Això ho han fet els nostres governs, I n'hem parlat molt poc, Jo sempre dic, com és que parlem? És a dir, aquesta distopia tan bèstia, com és que n'hem parlat tan poc? Això a Catalunya, Bé, Catalunya ja ho sabeu que ara mateix és un manicomi a l'aire lliure. Doncs, pam, el govern no fa complir les normes de convivència. Les lleis són normes de convivència. Jo quan vaig anar a parlar a Castellbisbal amb la regidora, la vaig convèncer perquè li vaig dir, ei, això són normes de convivència que ens hem donat entre tots. Com te les vols saltar? Fent servir el llenguatge espanyolista, no? El govern, una altra cosa, per tant, els governs han prevaricat. Terminologia de Plataforma per la Llengua. Els primers que van fer servir aquesta terminologia és Plataforma per la Llengua. Han prevaricat. Dos, coses que podríem fer, per exemple, perquè aquí hi ha la mare dels ous. Canviar el model econòmic, no? És a dir, què us he d'explicar? Què us he d'explicar? Si tu tens un model econòmic com el que tens, doncs ara, per canviar el model econòmic calen diverses coses, no només polítics, cal un consens social, també, Cal un consens social. En alguna altra illa hi ha hagut consens social. Fins ara ja veurem què passarà, no? Per dir, ei, escolta'm, potser que no ho rebentem massa, això, no? I el model econòmic i urbanístic que han tingut en altres llocs fa que, segons Plataforma per la Llengua, hi hagi un 65% de catalanoparlants joves. Potser canviarà, no dic que no. Plataforma per la Llengua ens va donar dades d'Eivissa, també. I deia, Plataforma, que era un 5% de parlants habituals entre els joves. Això té a veure amb el model econòmic i, per tant, les conseqüències demogràfiques? Sí. Per tant, no només va de mantenir el català. És que tu ja pots mantenir el català tant com vulguis. Que si cada any t'augmenta la població 3.000 persones a Eivissa, o 2.000, com ho fas? És que no hi ha manera. A Catalunya van venir l'any passat 157.000 persones. I el problema no és que vinguin 157.000 persones, és que no els pots integrar perquè tens una llengua subordinada. I, per tant, exponencialment l'ús del català baixa. Perquè les seves interaccions passaran a ser castellà amb tothom, gairebé. Per molt que vagin al consorci, perquè els catalanoparlants seran els primers que d'allò, m'explico? Canviar el model econòmic. Mira, abans us he dit, això ho vaig dir una vegada davant de la gent del centre-dreta català, per dir-ho finament. I vaig dir, és que aquí a Catalunya, sí, és veritat, tenim més retolació, s'ha intentat fer més classes en català i tal, però en realitat, sabem que el model econòmic és la mare dels ous, a Catalunya, això que us diré és molt fort, però és que penso literalment que és així. El que hem tingut és un PP que parlava català. Amb el mateix model econòmic que Zaplana i Camps. PortAventura, Copa Amèrica Vela, ara volien fer els Jocs Olímpics dels Pirineus, totes les besties que s'han fet al País Valencià i han fet recular la llengua, i a Eivissa i a no sé on, també ho hem tingut a Catalunya. En comptes de dir, ei, controlem-nos perquè tenim a la sang la destrucció de Catalunya per motius econòmics i de classe. Controlem-nos perquè diem que no s'han controlat. I el pitjor de tot és que jo els he dit més d'una vegada, no hi ha cap partit d'Europa que no vetlli pel seu propi electorat, que rebenti literalment el seu propi electorat. No hi ha cap partit d'Europa. I vosaltres ho heu fet. Us poso un exemple. Jo estiuejo a Vila-seca, Costa Daurada. A Vila-seca fa 40 anys que governen els mateixos, 40 anys. Sabeu quin és el percentatge de vot a les autonòmiques
o nacionals del partit que fa 40 anys que hi governa, a les últimes eleccions, 11% de vot. Si tu governes durant 40 anys un municipi i a les eleccions autonòmiques tens un 11% de vot, vol dir que has fet les coses fatal. Doncs això, canviar el model econòmic. Jo sempre dic, economia i llengua, germans gairebé bessons. Vaig fer-ne un article per l'Albano, a octubre, que es deia Economia i llengua, germans gairebé bessons. I explicava com el catalanisme s'ha patat comarques senceres. Ara no hi entraré, però el Baix Penedès era una comarca que l'any 1980 tenia 30.000 habitants i un 70-80% de catalanoparlants, i els municipis i tal, vinga, construïm, acollim gent de l'àrea metropolitana, segones residències, vinga, creixem. Cunit ha passat de 1.000 habitants a 15.000 en 30 anys. De 1.000 a 15.000. Què ha passat amb la llengua catalana a Cunit? Algú m'ho explica? Ha desaparegut. Quin és el percentatge de vot del partit que ha governat sempre a Cunit? 10% de vot. Ja està. És que vindrà molta gent i governarem i tindrem impostos per fer un pavelló. Però a mi que m'importa el pavelló per tota aquesta gent que tu estàs portant aquí de l'àrea metropolitana? A mi el que m'importa és que es mantingui la llengua catalana, perquè, atenció, això que us diré ara és molt important, Una llengua és un ecosistema. Va de correlacions lingüístiques. Allà on hi ha un 70 o 80% de catalanoparlants, la integració és possible. Dels nouvinguts, a l'escola, 70 o 80, Allà on hi ha un 20% de catalanoparlants, la integració no és possible. Bueno, sí que és possible. El castellà. Per tant, a Catalunya, que ens vam inventar aquella frase, sabeu que a Catalunya ens inventem lemes, no? Lemes, que són molt bonics, que no els diu cap altre poble del món, Per exemple, aquell que es van inventar, no? L'independentisme no nacionalista. Fantàstic, tu. Això tu ho expliques al BNG, al Bloque Nacionalista Galego, i pensen, aquests tios estan torrats. Som un sol poble. Sí, però cada dia hi ha 50 agressions lingüístiques que flipes, no? Som un sol poble, però sí, estem tendint a ser un sol poble. A ser un sol poble castellà. Per tant, per què? Per què tendim a ser un sol poble? Entre altres coses, Perquè jo penso que l'homo catalànicus i la dona catalànica hi ha una cosa que l'odia molt, que és el conflicte. I hi ha conflicte lingüístic per molt que el vulguem defugir. Em van fer una vegada una entrevista al Món que el titular era preciós. La periodista va clavar, no? El titular era sense conflicte el català està mort. Ja està. Però tu a Catalunya parles de conflicte i ja les pors heretades del passat, ancestralment, ja s'activen. S'activen totes les pors, no? Conflicte, l'Ulster, això els revolucionaris també, els de la CUP, no, l'austerització, no, hem d'evitar això, som un sol poble, no, mantinguem la calma. Sí, mantinguem la calma, però és que això està sent una massacre, Que això està sent una massacre. Perquè el conflicte hi és. Si tu calles quan hi ha conflicte lingüístic, el català se'n va als embornals de la claveguera de la història. I si tu respons, és que hi ha mini-ulsteritzacions. Si a la teva comunitat de veïns tu respons quan ja es passen a fer les coses en castellà, estàs mini-ulsteritzant la teva comunitat de veïns. I què? I què? Si és que no hi ha cap altra manera de sobreviure. Llavors, us deia, s'hauria d'activar una mica l'administració. Ells haurien de fer el que poden fer per la llengua, no ho fan, ni complir la retolació i tal. Ara, jo sempre dic, aquesta frase m'agrada molt, em va sortir un dia una xerrada i mira, m'agrada repetir-la. Una nació no és una administració. Per tant, els 10.000, 30.000, 50.000 tios de l'administració no són una nació. Per tant, una nació és la comunitat que la forma i les coses que fa i l'autoestima que té i la no defugiment del conflicte que pugui tenir. Per tant, coses que ha fet acció, A mi m'interessa l'acció directa. Plataforma per la Llengua. Van agafar 30 voluntaris a Barcelona, al Five Guys, una gran empresa, no aniràs a l'últim que ha arribat en un petit bar. Van reservar 30 persones allà, casualment, diferents van trucar, van reservar i van fer una acció per denunciar que Five Guys no retolava en català i no tenia la carta en català. Un mes després, Five Guys tenia la carta en català. Coses concretes i pràctiques per millorar la situació de la llengua i fer-se respectar. La guerra no estem en condicions de guanyar-la, però guanyar petites batalletes et pot costar guanyar la guerra. Coses petites. Five Guys, retol en català. Van entendre que això els hi donava mala imatge. Mira, un exemple en negatiu. Can Ruti
fa just un any, a una senyora amb càncer li van dir surt de la consulta perquè no parles castellà. Ella volia parlar català. Literal. Can Ruti. Dir-li això a una persona, a una malalta de càncer, com a fet concret, és tan greu com dir-li a una persona negra tu no seuràs aquí perquè ets negre en aquest seient de l'autobús. Com a fet. Evidentment, la situació dels catalanoparlants a Catalunya no és tan gravosa, per dir-ho així, com la dels negres a Alabama als anys 50, perquè allò ja era bestial. Et venia un policia, et fotia un tret al cap i ja està. Encara passa, als Estats Units. Però el fet concret és igual, o fins i tot us diria que encara és més greu, el fet concret. Val? Dues possibilitats de resposta. Dues possibles respostes. Negres d'Alabama, li feu això a la Rosa Parks, sí? Ara ja no anirem amb la companyia d'autobús de blancs, ara anirem a la feina o a peu o en bici. Al cap d'uns mesos la companyia de blancs es va disculpar a la comunitat negra, però això no els va salvar de tancar. Va haver de tancar, no tenia clientela. Es van activar una batalla concreta dels negres, concreta! No vull salvar la racialitat negra tot el... No, concreta! Tombem la companyia d'autobusos. Algú creu que es van mobilitzar ni 5 persones davant de Can Ruti fins que sortís el director de l'hotel a demanar disculpes a la senyora amb càncer? Es va moure algú a Catalunya? Es va moure alguna fulla? No. Les diferències entre uns i altres. Per tant, cada cop que hi ha agressions lingüístiques, si no ens movem, estem clavant un clau al taüt de la nostra tomba. N'hem de ser conscients. No es mou mai una fulla. Jo no sé Eivissa, ja no parlo d'Eivissa ni de Mallorca perquè no ho conec. A Catalunya no acostuma a moure's ni un clau. Això us ho garanteixo. Som una nació. Jo sempre dic, no, una nació és aquella col·lectivitat humana que es comporta com una nació. I si no, dius que ets una nació però no ets una nació. Doncs l'homo catalànicus no vol conflicte. I l'últim exemple que us poso, l'últim. Jo visc a Castellbisbal i fa 5 anys vaig anar a un festival de concerts per nens petits, que es deia Petit Camaleó. I des de llavors sempre m'han enviat la programació teatral de Sant Cugat, perquè veieu, I un dia vaig rebre la programació i dic, hòstia, el Teatre Auditori els propers 3 mesos a Sant Cugat governa Esquerra Republicana de Catalunya, i també hi ha la CUP per allà, i els comuns, 50% de la programació en català, 50% en castellà. Això és el somni humit, la política cultural de Ciutadans feta per partits sobiranistes. 50% en castellà. Vaig fer una piulada de xarxes, primer l'alcaldessa ho va negar, no, això no és veritat, després va dir, sí, ho canviarem, allò que fan, no, la negació sempre, després, els següents 3 mesos d'allò, i jo vaig parlar amb el president d'una entitat per la llengua de Sant Cugat, que té 2.000 socis. Li vaig dir, escolta'm, jo que visc a Castellbisbal, jo m'ocupo de Castellbisbal, jo no m'he d'ocupar de Sant Cugat. De Sant Cugat us n'ocupeu vosaltres, que teniu 2.000 socis per mirar la programació cultural de Sant Cugat. Sabeu quina és literalment la resposta que em va donar? Va dir, home, no, però tu ets jove i trempat, i nosaltres som gent gran. A veure, la meva pregunta és, la gent gran, encara que siguin ulleres, tenen vista? Tenen ulls? Ei, gran o jove, és igual, Sí? Tenim vista per mirar? Sí? Doncs, per què no ho fem? A nivell local, doncs, bueno. Llavors, vaig avançant i ja vaig acabant, Jo penso que hi ha dues coses, hi ha dos problemes. En el món globalitzat continua influint molt l'escola, penso, i l'audiovisual. Són dos espais que d'allò. Abans us deia, Catalunya és un manicomi a l'aire lliure. Tot el tema de la immersió, que va funcionar bé, al meu parer, fins l'any 2000, després va haver-hi grans canvis demogràfics, n'és l'exemple perfecte. Primer de tot, en aquell país estrany, no tenim clar què és la immersió. No sabem què és la immersió. Per alguna gent, la immersió sabeu què és? En un ideal, tenir un 100% de capellans que parlen en català, mentre el 100% dels feligresos parlen castellà. Parlen català per les parets. Parlen català per les parets, mentre els feligresos parlen... Això és immersió. Per mi no és immersió, això. Jo no aspiro a això. Primer, sé que mai tindré un 100% de classes en català a Catalunya. Ho sé, perquè no tens mètodes coercitius per obligar els funcionaris a que ho facin. Ja està, no tens mètodes coercitius. 1. 2. La immersió per mi no és això. El president de la Bressola, aquí ha vingut algú de Catalunya Nord, que sí? Mira, doncs, el president de la Bressola un dia em va dir, mira, per nosaltres immersió
el que vol dir, tampoc ho demano a Catalunya a tal extrem, la situació nord-catalana és diferent, diu, per nosaltres immersió vol dir que a l'hora del pati els mestres es posen de genolls al sorral perquè els nens que parlen francès, no, són francòfons, interactuïn en català entre ells, perquè no tenen prou vocabulari, els hi diem el vocabulari perquè interactuïn en català entre ells. Immersió és això. Immersió també és que quan ve l'autobuser a recollir els nens per anar-se'n al museu, no hi ha autobusers catalanoparlants a Catalunya Nord perquè hi ha una gran manca de catalanoparlants, però abracadabra, nosaltres trobem l'autobuser catalanoparlant que ve a buscar els nens i els hi parla en català. Ho intentem, si més no. És proactivitat, la immersió. I allà estem tenint un debat estrany, no? I a més dèiem que fèiem una cosa que no la fèiem, 40% de classes en castellà secundària. I a l'àrea metropolitana és un 70 o 80% a la FP, de classes en castellà. La FP és increïble. Bueno, doncs tenim això. I l'altre, els mitjans. Estem invertint 350 milions d'euros a TV3, a la Corporació de Mitjans Audiovisuals, en programes. La mitjana d'audiència de TV3, sabeu quin és? Entre 60 i 65 anys. El futur d'una llengua són els joves. Estem invertint en programes que fa el Ricard Ostrell el dissabte a la nit, que es diuen Col·lapse, que el mira la gent de més edat, la gent jove no s'ho mira això, no s'ho mira, i que a més el programa que emetem és bilingüe. L'altre dia van convidar la Belén Esteban, perquè veieu la distopia, és que us ho juro. És a dir, t'enfoques a una franja no estratègica. Jo no soc franja estratègica, no us preocupeu si sou gent gran, jo també soc gran, jo no soc el futur de la llengua. El futur de la llengua són els meus fills. Ja hi ha una nova baula, si ells trenquen la cadena, si trenquen la baula, s'acaba la cadena. Per tant, jo no sóc el futur de la llengua. TV3, no em facis ni cas. Fes cas als meus fills, per joves. Per tant, inverteix a l'eina del dimoni. Creadors de contingut, influencers, aboca-hi milions. La Manchester radiofònica de l'Ostrell no es pot endur 2 o 3 milions d'euros de TV3. Això és una altra forma d'aquella paraula que he fet servir abans i que no la diré ara. Bueno, doncs, per tant, fixem-nos sempre, i ja vaig acabant, el futur són els joves. Me'n recordo una anècdota, hi ha un poble del País Valencià que és molt bonic, a mi m'agrada molt, que es diu Alcoi, que és el poble d'Isabel Clara Simó, de l'Ovidi Montllor i d'un valenciano parlant de pro també, que es deia Camilo Sesto. Ara han fet l'avinguda de l'Alameda, és l'avinguda Camilo Sesto, em sembla, no? Doncs, i un dia em va venir un noi de Barcelona i em diu, he estat al Alcoi, és fantàstic, perquè més d'un 50% de la gent pel carrer, parlen en català, més que a Barcelona. Jo vaig dir, ja, Juli, molt bé, però tu t'has de fixar bé, perquè tu no estàs analitzant bé les franges d'edat, Alcoi, que per cert hi ha molta concertada que funciona en castellà, i això és una agenda de substitució lingüística, hi ha 4 públiques que funcionen en català i 9 concertades, una en català i 8 en castellà, majoritàriament, 8 en castellà. Per tant, hi ha majoria d'ensenyament en castellà, al Coi. Doncs jo li vaig dir, Juli, però és que la gent de més edat, un 80% parla en valencià, però és que entre els joves és un 20%, i tu estàs dient aquí un 50%. Però sabeu què passa? Us explicaré un secret. La gent de més edat té el mal costum d'anar passant, i la gent més jove té el mal costum d'anar creixent i tenint fills. I per tant, la fotografia del futur de la llengua, tothom entén que és el 20% i no el 80%. Per això és important que els mitjans vagin als joves. Per això a mi quan em diuen és que hi ha una creadora de contingut que ara ja viu només de fer contingut a la xarxa en català. En tenim, La croqueta de xocolata, el Berti, ja només viuen de fer contingut en català. El primer que penso és, aquesta llengua té futur. Si viuen només del català. Jo tinc un amic argentí, que podeu sonar, que es diu Albano, Dante Fachin, que fa octubre, i sempre li dic, Albano, jo no vull que portis aquest Renault cutre que portes, no, jo vull que condueixis un Cadillac. Em diu, per què? Perquè si tu amb els diners dels subscriptors d'octubre et pots comprar un Cadillac, vol dir que el català és un mercat i que el català és rendible. Si tu fas contingut en occità, tu no et pots comprar un Cadillac. Però si tu pots comprar un Cadillac, estic exagerant una mica, Si tu pots comprar un Cadillac fent contingut en català, vol dir que el català té futur, perquè és un mercat. A part d'un sentiment, el català és un mercat, un futur. Doncs bueno, per tant, hem d'intentar això, que la gent pugui viure del català. I és molt important, un dels nostres problemes, sabeu quin és? Que sempre parlem del català. Jo sempre dic, per parlar del català ja tens friquis com jo, no et preocupis. Però l'important és
tenir noies joves, això que de vegades menys pren, perquè són molt noucentistes, no, això no m'agrada, això la pell no m'agrada. Necessitem noies joves que es maquillin per les altres noies parlant en català. Això és tenir visió estratègica. Nois que parlin del futbol en català. Encara que sigui la Isla de les Tentaciones, ja ho sé, que és de Telecinco i en castellà, però que parlin de la salsa rosa en català. Si pot ser de manera autocentrada, però això ja és demanar molt, És demanar molt. Però en català. Hem de parlar de tot. Sexe, drogues i rock and roll en català. I no parlar tant del català. El català hem de fer servir per tot. Acabo. Doncs, a mi sempre em diuen el català ha de ser útil. I jo sempre dic, sí, el català ha de ser útil per ser eivissenc, i per ser català, i per ser valencià. Perquè, oi que ja ho veieu, que a nivell de comerç, si no som un estat, serà complicat que el català sigui útil? Fer normatives. Jo us explico una persona que ha fet que el català sigui útil, amb una mentalitat correcta. Hi ha una persona a Catalunya que té una empresa de distribució alimentària, que podeu sonar, que factura 2.300 milions d'euros, no diré el nom, no faré propaganda, i aquesta persona una vegada es va reunir amb lingüistes, el Pau Vidal, l'Enric Gomà, etc., i un servidor, i ens va dir, diu, nosaltres, sempre que ens ve algun candidat a treballar a la nostra empresa, li passem el nostre PowerPoint, i hi ha 6 punts essencials de la nostra empresa, identitaris. El segon dels quals és, tu t'has d'adreçar prioritàriament en català als nostres clients. Si després et parlen en castellà, pots parlar en castellà, però tu primer en català. Si no t'agrada i no et sembla bé, literal, agafa la porta i vés-te'n. Un 80% dels catalanoparlants, perquè hem estat educats així, se'ls erissen els cabells. Oh, no, és que hem de convèncer, hem de fer pedagogia, Més pedagogia que aquesta? No trobaràs feina si no parles en català? Quina? Efectes de deixar les coses clares. Sabeu quins són els efectes de deixar les coses clares? Jo, amb la meva dona ho sap, ens anem a l'esclat de Rubí de vegades i al forn de pa de Rubí hi ha una noia llatinoamericana que parla un català que riu tant del català de Vic. El parla millor. Li van deixar les coses clares i parla un catalanesc espectacular. Li van deixar les coses clares. Els catalanoparlants aquí, erissant-se-li els que... Andorra. A partir del gener, multes de 30.000 euros si no sou capaços d'entendre el català. Molts d'allò. Afecta al cap... Ja ho veurem. Al cap de 10 dies afecta 2.000 inscrits més als cursos de català. Efecte automàtic. La gent apretant per anar a aprendre català per si de cas. Deixar les coses clares. Exercir el poder. Nosaltres només fem moral. He sentit una persona castellanoparlant que parla el català. I nosaltres, com que som éssers sentimentals, està molt bé, connectar amb la gent. Jo no dic que no estigui bé, Oh, plorar, ai, maca, gràcies, una abraçada, t'abraço, perquè que bona persona que ets. Això, sincerament, és de losers, és de perdedors. Està molt bé que ho fem, agrair-ho. Però molts d'aquests et diuen, no ho feu, no m'ho feu, no. Tracta'm amb normalitat. Això t'ho diuen, Tracta'm amb normalitat, jo ho he fet perquè he volgut, amb d'allò, no cal que aquí em facis petons als peus. Nosaltres som sentimentals, Però és que no va de sentiments, no va de moral, de ser bones persones. Allò que diuen els nostres polítics, jo soc bona persona, jo no vull que siguis bona persona, jo vull que siguis un bandarra amb els nostres enemics, no em puc refiar de tu, si ets tan bona persona, no em puc refiar de tu. Perquè això és una guerra, perdoneu que us ho digui, això és una guerra. Tu has de tenir molt mala llet, i ser molt... però no amb els teus, corrupció acreditativa, no amb els teus has de tenir mala llet, amb els altres. Per tant, això va de poder, i vosaltres podeu exercir el poder, com a consumidors, si a l'institut no es fa les en català, ja acabo, i tot això. Doncs acabo. Els cansats fan la feina. Jo quan vaig a barallar-me amb professors d'institut, de vegades faig 60 quilòmetres per dir-li a un professor d'institut, no esteu complint la normativa. Sé que no canviarà tot el col·le, ho sé. Però a mi quan em diu, per què faig 60 quilòmetres per parlar amb els equips directius quan reps una queixa? I jo els dic, perquè no puc no fer-ho. Ja hem fet moltes revolucions a Twitter, A Twitter ja les hem fet moltes. Cap no ha funcionat. Jo ho faig, com a mínim, jo per quedar-me tranquil. I després ja veurem, de vegades sí que millora, les coses, t'ho diuen, els informants, t'ho diuen, no, ha millorat una mica, ara hi ha 2 professors més que ho fan en català. Doncs fem-ho, Els cansats fan la feina. Per tant, època de fer país. Menys poesia, menys lírica, època de fer país, d'activar-se socialment. I acabo ja. Abans us he dit una frase. El Pau Vidal sempre diu, qui és que externalitza la defensa d'allò que s'estima? Prou queixar-se. Apretem-los, sí, però fem coses. I l'última és una frase del David Caravent, no sé si us sona, que és el cantant de Mishima,
i en un 30 minuts de fa 4 o 5 anys, no me'n recordo, va dir una frase que em va quedar gravada, que va dir: el tio no és lingüista ni res, però el tio va captar l'essència. La gent que de vegades que no són els que arriben més al pinyol de l'essència. Va dir: al capdavall, si el català desapareix, és perquè els catalanoparlants no se l'estimen prou. I ja està. I per tant, és perquè no ens l'estimem prou i en fem una cosa prescindible al nostre territori històric. Hi ha processos històrics, ja ho sé, que hi ha processos, jo no estic culpant només els catalanoparlants, no estic intentant fer això, però el que estic dient és, l'únic que tenim és nosaltres, de moment. Això és el que tenim segur, sí? Per tant, fem-ho i plantem conflicte, perquè hi ha conflicte lingüístic. I no sé, jo penso que ja us he fotut prou rotllo.